Hi ha algú, no? Hombre, la Helen. A veure... Ah! Quin crit, eh? Així com molt fort. Què tal? Què tal, Helen? Com esteu? Esteu bé? No sé si només hi ha la Helen o si hi ha algú més. Benvinguts, benvingudes, benvingudis a la literatura. Em fa molta il·lusió, perquè avui... Hola, hola, Albert, què tal? Perquè avui el Twitch no el faré jo. O sigui que jo ara marxaré i us deixo mal pintat i ja us ho feu amb ell. Vols que faci l'agenda? Vinga, va, tira-li, clar que sí. Vale, bueno, deixant de... O sigui, ara... Vine, vine, saluda, saluda, saluda. Espera, no saltaré. Hola! Aquí. Vale, faig mini repassito d'agenda molt ràpida. Avui tenim Club de Lectura de Feminisme per Senyors, que és una cosa important. Si no us heu apuntat, podeu apuntar-vos-hi encara, podeu apuntar-vos al trimestre vinent, encara hi ha places. Se li poden tirar torres amb galeta a la boca o és il·legal? Cuideu-me'l una mica, mimeu-lo molt, vale? No sé si està preparat encara per les torres amb la... No, estic preparat. No està preparat, avui encara no, vale? Porteu-vos bé. Avui li deixeu que faci el seu i a la propera vegada ja li foteu les torres amb la galeta a la boca o el que faci falta. Això, avui hi ha el Club de la Lectura per Senyors, de Feminisme per Senyors, i diumenge hi ha un vermut que ens fa molta il·lusió, que és un vermut dedicat a Carson McCullers, que serà molt guai, vindrà, o sigui, serem com una colla de fanses de Carson McCullers que ens fa tremenda il·lusió i res, que ens fa molta gràcia i ens faria molta il·lusió que vinguéssiu. Espero que hagin arribat els llibres. No han arribat els llibres. Ha vingut entre dos, però no sé. Ha vingut una caixa, però no sabem si és o no és. Bueno, doncs creuem els dits perquè sigui, vale? I ja està. Res, anar-vos avisant que tenim la festa d'aniversari dels 5 anys, que no us la perdeu, que serà el dia 22. Serà una cosa molt forta, molt gordíssima. I ja està, vale? Que ara sí, pintant no t'escapis, vine cap aquí. Jo me'n vaig, us deixo mal pintat i me'n vaig a veure'l des de dalt, per les risses. I ja està, vale? Porteu-vos bé i doneu-vos molt d'amor, vale? Fins després, bonicos! Hola, Pati! Hola, hola! Hòstia, que quasi ho tombe tot. Hola, benvingudes, benvinguts, benvingut jo. Sent la decepció, jo no soc Laia i Carlota, hauré d'aprendre a fer això. I vosaltres espero que m'ajudeu, que no em feu menjar massa galetes i que em permeteu totes les errades, tots els primers moments en els quals serà tot caòtic, cosa que no és normal en esta casa, perquè sempre ha anat tot recte i sempre ha anat tot directe, però bueno, potser jo m'escapa un poc del... De fet, és que no sé ni on mirar, no en tinc el xat així a l'esquerra, vale. Veig que està Helen, Arbice, és que jo no mos conec a la meitat, però segurament en persona sí que ens haurem vist alguna volta. I res, per mi tot això del Twitch és nou, jo ho vaig aprendre amb elles, jo com veieu soc un boomer autèntic, però vaig aprendre moltíssimes coses d'elles dos. Hola, Arbice, Naibo 19, no sé qui eres, bon dia. Anaïs, eres l'Anaïs, ah, que bonica, hola Anaïs, què tal? Molt bé, Anaïs a l'aparato. Sòcia de plata, sòcia de plata, sí. Sí, intentarà disputar-li l'hora a la Helen, ja m'ho pense al pròxim... Tot i que he de dir que hi ha sòcies i sòcies que ja van fent punts per a l'any següent. Un d'ells és Genís, que tant en tant s'acosta per aquí, i ens ha portat unes meravelloses galetes l'altre dia, que no sé si les has provat, és Carlota, estan boníssimes. I, bueno, que està fent... està fent punts, així que no estorbeu i comenceu ja a fer punts per a la temporada següent. I, bueno, total, que jo he vingut a parlar-vos avui d'un còmic, també, perquè tal com vos explicar la Carlota, tot i que som llibreteres i llibreters, el temps ens va justíssim per llegir, tenim clubs de lectura i tenim, bueno, evidentment les nostres lectures personals, però, bueno, hem descobert que per al Twitch ens va molt bé el còmic, perquè és bastant refrescant i per què no? De fet, el còmic una volta entres ja és difícil eixir i, bueno, ja ens agrada molt.
I, bueno, avui us vull presentar una novetat d'enguany. Una novetat que és... A veure... Que, és que jo no sé fer dues coses alhora i em costa un poc. L'Anaïs diu: jo li cedeixo el meu lloc a Genís, se'l mereix moltíssim, bon soci i millor persona. Sí que ho és un gran soci i és una gran persona, i cada volta que ve, pues, i vosaltres també, cada volta que ve ho demostro. De fet, a la festa de socis ens ho vam passar molt bé, totes i tots, i bueno, jo ja tinc ganes de que torni la festa de socis. Però de si poc, el dia 22, este dissabte, no el següent, és la festa del cinquè aniversari de la Carbonera, que suposa que ho ha explicat la Carlota abans, ho torno a explicar jo. Tenim moltes ganes de presentar-nos una volta més davant de vosaltres i celebrar que aquest projecte humil i independent continuï la seva marxa. I, bueno, molt, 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 molt contents. Bueno, així ja la gent va quedant entre elles al xat per a la festa. Que guai, que bé. Pues, convidadíssimes i convidadíssims. I bueno, jo venia a parlar-vos d'un còmic, sí. Venia a parlar-vos d'un còmic que ha eixit en guany, ha eixit en l'últim mes, editat per Sapristi Còmic, que és un segell editorial bueno, que fa moltes coses bé i que ens agrada molt, i en la qual l'autora ja havia publicat un còmic anterior, i bueno, ja vos dic que és algo super colpidor i amb un disseny que, bueno, que vos girarà la ment. I sense més dilació, us passe a explicar-vos quin còmic és. Que és, espero que he ficat la careta jo aquí correcta. Chacales, de Nadia Hafid. El veieu aquí, la portada? No sé si la veieu, suposo que sí. Pues res, Nadia Hafid és una autora de Terrassa, és molt jove, és de l'any 90, i... Es veu, no? Sí, bueno, és que... jo em veig a mi el careto, no? Però m'interessa que es vegi el còmic millor. Es veu Chacales i es veu aquí en tres personatges, que... els tres personatges de l'obra, és que no controla per a res l'esquerra i la dreta, quan és efecte mirall. I... Sí, la portada és potentíssima, Anaïs, però ja veureu que els jocs de colors, ara vos mostraré els jocs de colors, la paleta que he triat, el minimalisme de l'obra és... Bueno, esta autora es caracteritza per un estil supermercat. De fet, ella és il·lustradora, este és el seu segon còmic, però ella és il·lustradora i ha il·lustrat, pues, a revistes com el Babelia, ha fet moltes portades al Babelia, al País. Ha treballat per a The Economist, ha treballat per a el New Yorker, una revista molt prestigiosa, ha treballat per al New York Times. Bueno, estem parlant de bueno, nivellàs. I bueno, es caracteritza per un estil molt hierètic, molt, molt sever, sintètic, que al final va molt directe a l'emoció, allò que vol explicar, però amb un temps molt pausat, i bueno, és un còmic que mola molt de llegir. I vos explico. Chacales va d'una història de tres personatges que no tenen res a veure entre si, que comparteixen un context social i cultural molt similar, pues, bàsicament viuen en un ambient urbà, pues, generalment de classe baixa o de classe treballadora, que es veus que tenen una vida, pues, sufocada pel treball o per els agobies del dia a dia, i hi ha algo que els uneix, que és una gestió de les emocions travessada per un trastorn que es diu trastorn explosiu intermitent, vale? Que no sé si ho coneixeu, però que és un trastorn que ara, pues, dona gust parlar d'això, perquè dona gust, no cal parlar d'això, millor dit, ara tres dies fa de l'últim dia per la salut mental, l'últim dia mundial de la salut mental, la qual, pues, moltes persones reivindiquem que és algo que se'n parla poc i que hauria d'estar més a l'ordre del dia en totes les nostres converses, però no només en això, sinó en tota la legislació del Parlament, tota la societat civil dedicada a això, i sobretot el sistema sanitari, no? que dedicarà recursos i diners a la salut mental perquè totes les persones no se'l poden permetre pagar-se un psicòleg, bàsicament. Llavors, per a nosaltres és molt important parlar d'obres que aborden aquesta temàtica, i una d'elles és aquesta.
aquests tres personatges que us deia, la Helen diu, és molt diferent del tipus de còmic que he llegit fins ara, me l'apunta a la llista de pendents. Apunta't el Helen, per favor, perquè, i és veritat, no estem acostumats a aquest tipus de narrativa, però ja veureu que a mesura que el llegiu entreu en una atmosfera que ens abriga, no? Que ens abriga amb el seu disseny, és, mira, ja vos ensenyo, per què no? Les primeres pàgines les veureu amb mi, bueno, això és les guardes, que és xulíssima, veieu aquí no us he mostrat, veieu aquí els xagals, val? Que ja us explicaré després d'on ve el títol, explicat per la mateixa autora, que he vist que ho ha explicat, d'acord? Ara, com veieu la paleta de colors que utilitza, en tons molt pastís, que trenca, bueno, contrasta absolutament en la història i en eixe minimalisme. Com veieu, la història comença bàsic, o sigui, amb una pàgina, amb una vinyeta de pàgina sencera en silenci, amb línies molt arquitectòniques, molt de disseny d'interior, que generen eixa sensació de buit, val? Que a l'autora li és important descriure eixe silenci, eixa atmosfera de solitud. Com veieu, aquí hi ha unes mans que estan envenant-se molt silenciosament, fa que en la seva lectura, pues, el còmic, pues, a poc a poc, pues, vagis... La meva mare fliparia amb aquest còmic, ella pinta i dibuixa, pues, que guai. Pues, la veritat és que el disseny és espectacular, o sigui, els tons... Veieu? Aquí hi ha una persona que està asseguda davant l'espill, que està pensant, val? Com veieu, els detalls dels guants, de la tovallola, de l'ampolla, del paper, com aquesta persona està asseguda aquí, val? Val? Esperant el moment de sortir al ring, val? Que... I sí, exacte, la imatge que hi ve es pot escoltar el silenci, i és el que pretén l'autora, que tots aquests silencis els omplim els lectors i les lectores. I, bàsicament, com us explicava, l'argument va de tres personatges que no tenen res a veure entre si, comparteixen un context, però que aquest trastorn els travessa la seva vida, els travessa pues, totes les seues experiències socials, perquè això al final és una gestió deficient, una mala gestió de les emocions, perquè aquestes persones no han tingut temps, la societat, el context, no els ha permès desenvolupar o portar a terme, pues, una gestió més sana de les emocions. En què es caracteritza això? En que hi ha explosions d'ira molt fortes en moments molt determinats i que no sempre és... tenen la mateixa importància que allò que els ha ocorregut, no? Que pot ser desenvolupen aquesta ira o aquest enuig d'una forma molt explosiva sense que la situació ho acompanyi. Això és algo molt greu i és algo que és molt difícil de gestionar. Bon dia, Bribol, bon dia. I els personatges, pues, al final, pues, es veu com diambulen per uns mateixos entorns intentant pues, sobreviure, no? a aquest tipus de pues, denuig. Com veureu, ara us explicaré, aquí els personatges, això és una continuació de l'escena que us explicava abans, val? Aquí els personatges no tenen faccions, només són cares, sense ulls, sense boca, sense nassos, i això d'alguna manera ens empenta a pensar que és com una espècie d'universalitat de les emocions, com una universalitat de les històries, que tot ens podria passar a nosaltres, perquè són emocions que es passen a aquests personatges, però que nosaltres podem viure al dia a dia. I això és el que fa més terrorífic aquesta història, no? El fet de que estem totes i tots en un estrès postpandèmic. Pinball, estem parlant d'un còmic que crec que et pot agradar molt. Bon dia, Pri. Pues, espere que sí, espere que sí. És algo que hem parlat en les nostres converses entre amigues i amics sobre com la pandèmia ens ha transformat, com... però no transformat sempre per a bé, no? Això que deien, no, és que després de la pandèmia serem millors, i el resultat és cert que
no, que no sempre es dona el cas, que al final sortim amb més ansietats, que amb més problemes a l'hora de gestionar emocions, de relacionar-nos socialment, al final estem, se'ns ha quedat com l'aïllament dins, tot i que tenim aquesta espenta cap enfora de tornar-nos a relacionar, pues, encara ens queda aquest fil d'aïllament. I crec que s'expressa, la Nadia Hafid crec que ho expressa molt bé en aquest llibre, de la soledat, l'aïllament, l'exclusió social, i molt important, aquest joc entre la igualtat i la diferència, de com participem d'un mateix imaginari, d'un mateix univers amb tots els altres, però a l'hora de tornar a casa, en les nostres pantalles de mòbil, en els nostres videojocs, fins i tot en el Twitch, sempre estem a pantalles de distància, sempre estem bueno, aïllades. I bueno, que és un recorregut que hem de fer, no?, des d'aquest aïllament cap a lo social, cap a lo comú, que, bueno, que crec que l'autora ho explica molt bé aquí, i vamos, jo m'he quedat encantadíssim. I bueno, això, que l'autora, en realitat, ja... Si teniu algun bagatge en el còmic, i si no, també ho podeu veure, que no és, aquí veieu, aquesta doble pàgina, com utilitza tot el buit d'una pàgina i mitja per expressar que tot el que ens ocorre en un context petit, que tot i que estem envoltats de gent, que estem tot envoltats de cultura, que estem envoltats de situacions que ens interpel·len contínuament, queda tot aquest buit, no?, que al final ens ofega, no?, quina contradicció. Sensació super cinematogràfica, sí, correcte, Helen, és que això volia comentar també, que ella veu molt del cinema, és molt cinemàtica a l'hora de dissenyar les seues vinyetes. De fet, mimetitza molts planos del cinema, fins i tot fa picats, contrapicats, plans de tall, que això ja ho fa el còmic, no?, però aquest hermetisme d'ella, aquesta severitat a l'hora de dissenyar el còmic, pues fa que aquesta narrativa siga més cinemàtica. I, de fet, a mi m'ha vingut al cap, no sé si coneixeu l'autor, un autor finlandès de cinema que es diu Aki Kaurismäki, que a l'hora d'expressar les emocions és molt minimalista, o sigui, els personatges es queden molt secs a l'hora d'expressar alguna cosa, diuen alguna cosa molt emocionant, com per exemple t'estime, i es queden seriosos, amb el cos quiet, i m'ha recordat això, però al mateix temps el director aquest de cinema, i també ho fa Nadia Hafid, contrasta amb colors pastís i colors molt vius en tot l'ambient, i ja ens agrada això. Com veieu, aquí hi ha una escena que hi ha un concert, tots els personatges són iguals, estan ballant a un pub, que siga, es veu un poc borrós, i després aquí, al final de la pàgina, veieu, i aquí ens presenta el personatge. Com veieu, contrasta amb tota l'escena. Podria ser qualsevol d'aquests, podríem ser qualsevol d'aquests. Fins aquí capta la nostra atenció. I ja amplia la vinyeta al detall per explicar-nos una conversa. Fins i tot les converses són molt minimalistes. I, de fet, aquesta m'ha agradat molt, i això us ho vull explicar. Hi ha un moment en què el personatge, un dels personatges principals, està al concert, això crec que ens ha passat a totes i a tots, està en una discoteca, està en concert, està de festa, i hi ha un moment en què s'agòbia i diu, mira, me'n vaig al bany perquè necessita refrescar-me un poc. I al bany en què et trobes? Em trobes amb gent, però en el moment en què pots estar sola, et trobes amb l'espill. I l'espill el reflexa, i reflexa el teu estat, segurament veus una cara d'algú que s'ha fet dos copes d'alcohol de més, i no és la cara que generalment veus tu davant del mirall, i això és el que li passa al personatge, que es troba amb el mirall, i com veieu va modificant la seva cara, fins i tot es confronta amb ella mateixa, i arriba fins i tot a enfadar-se, arriba fins i tot a l'emoció de no m'agrada el que veig, necessite sortir d'aquí. Correcte, hi ha coses que quan estan ben fetes s'expliquen sense paraules, jo potser estic estant massa per explicar-li alguna cosa que l'autora fins i tot no vol donar-li tantes paraules.
De fet, a una entrevista que vaig escoltar sobre ella, explicava que el que més li motiva a l'hora d'explicar un còmic és el fet de que el lector ompli tots aquests buits, que ja s'agraeix. S'agraeix que el fet de quan estàs llegint alguna cosa, que no t'ho donen tot mastegat, no? Que al final tu tragues les teves pròpies conclusions i crec que en aquesta obra es pot fer. I bueno, crec que ja vos ha presentat més o menys i vos mostraria més coses, però jo preferís que vingueu aquí a la llibreria i li feu un cop d'ull. I bueno, ara us passe l'enllaç de l'obra per si voleu comprar-la, però us dic que... A veure si estic fent-ho bé. Helen, tu dius-me si estic fent-ho bé, perquè tu eres la col·locadora d'obres número 1. Ja em diràs. I res, o sigui, amb això, m'agradaria que passara per la llibreria, li faré un cop d'ull i en parlarem, perquè a més és algo que és un còmic que es presta molt a... Ah, compte d'Instagram de Nadia Brutal, doncs correcte. I gràcies, Helen. El web d'ella, o sigui, és brutal també, o sigui, només en el disseny... gràcies, Anaïs. Només amb el disseny ja, o sigui, et passaries hores mirant-lo. Bueno, a mi també m'ha recordat un poc, salvant totes les distàncies, amb Chris Ware, no sé si ho coneixeu, que és també un autor estadounidenc, que és molt sintètic en les seues imatges, potser ompli molt més amb vinyetes, sobrecarrega més, però també té aquest estil arquitectònic i l'underground dels 90 i dels 2000 als Estats Units, i es nota molt, bueno, vamos, que m'ha flipat, s'ha notat o no? M'ha flipat moltíssim. I bueno, i això era, us mostro la portada d'altra volta, és molt xulo, Chacales, Sapristi Còmic, de Nadia Hafid. I res, no sé, comenteu-me alguna cosa, heu llegit alguna cosa que us hagi agradat últimament, teniu referències d'aquest còmic o no en teníeu, us ha recordat alguna cosa? Volem més literatures de còmic amb tu, pintant contra la gent, i amb tu segur que aprenem molt. Gràcies, síndrome d'impostora tota hora, però a mi m'agrada molt llegir còmic, sempre m'ha agradat. I en gust compartirem vosaltres, evidentment, de tant en tant vos deixaré que la Carlota i la Laia vos parlen d'altres coses molt més interessants, però sí, ja aniré eixint alguna volta i anirem coneixent-nos, que això està guai, compartir totes aquestes influències, que al final és el que ens construeix com a comunitat lectora, al final és el que pretenem a la llibreria. El síndrome de l'impostor el tenim molt, sí, bueno, crec que això és algo indicatiu de la nostra generació. Gràcies, Helen, gràcies, Bònica. Sí, vos en faré més. De fet, avui volia portar-vos com 3 o 4 còmics, perquè pensava que la meva primera volta, a veure què els porta, i mira, tinc allà el Píldoras Azules, que m'encanta, tinc la parada de Parasofí, que també m'encanta, i volia portar-vos en molts, però bueno, amb un ja en tenim prou. I la setmana que ve més... Sempre té síndrome d'impostor el que menys se mereix, però sempre sent real, sí. La veritat és que és una cosa que ens atrapa a totes i tots, i coneixent-vos, a les que vos conec, totes teniu una potència enorme i una qualitat, o sigui, quan conversem aquí, veniu a la llibreria i tal, jo aprenc moltíssim de vosaltres, i joder, és que això és el millor de treballar així, no? És tota aquesta comunitat que es crea, i com anem traspassant-nos coneixement, i al final que sigui tot en comú, i... I ens agrada això, molt. I bueno, si voleu comentar-me alguna cosa, o si no, vos repassa l'agenda i fuig d'ací perquè ja m'he posat prou nerviós. No m'ho fem menjar ninguna galeta, cosa que m'ha sorprès, però bueno, ja em va bé, ja em va bé. Perdoneu, que tenia que refrescar-me un poquet. I, doncs bueno, si voleu, repassem un poc l'agenda. A veure, ha canjeat o triat un llibre per literatura. Això no sé què vol dir. Clar, és que m'esteu enviant coses que jo no sé el que signifiquen. Ens ha dit que el portéssim bé. Avui ens hem portat bé, la propera vegada ja ho veuràs. La propera vegada potser ja no apareix més. Així ve que Anaïs ha canjeat o triat un llibre per literatura. 5.000. 5.000 què? 5.000 llibres? No, això no ho entenc. O sigui, deixeu-me a la Carlota, que pobreta està cobrant i està treballant, està fent que el negoci vagi avant mentre jo estic aquí xerrant. Carlota,
està treballant, està fent. No, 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 està tot bé. A mi m'han fet un vale que no sé el que vol dir això, però després m'ho dius. Si poso 5.000 llibres o 5.000 literatures, no sé el que vol dir això. Això. Això vol dir que l'Anaïs té dret a triar quin llibre vol fer per la segona literatura. Oh! En sèrio? Sí, s'ha gastat tots els diners del món. No faré Arturo Pérez Reverte. Gràcies, s'agradece. Teòricament la segona me la menjo jo, o sigui que no em poseu Arturo Pérez Reverte, no sigueu cabrons. Com que no ho ha triat el Jordi Pi perquè avui està treballant, no serà Bart Simpson. Oh, és veritat, que ho va dir l'altre dia. Que ho va dir, però bueno, doncs pues, Anaïs, ens has d'avisar quan puguis. Clar. Escriu-nos i triem llibre. Ah, jo no sabia que això podia ser. Això pot passar, això és una cosa que pot passar. Pot ser, o sigui, trolejar moltíssim, això. Correcte. Després t'escriuré alguna cosa que hem llegit les dues. Gràcies. Sí. Sí, l'Anaïs posa les coses fàcils sempre. Vale, Chachi, pues, exacte, que venim a fer comunitat i no fastidia. Meravilla. Us deixo acabar. Vaig a seguir, que tinc el pobre Guillem esperant malalt. Ah, molt bé. Disculpa, Guillem. Sort que hi ha confiança, perquè si no... Bueno, pues Anaïs, moltes gràcies. Disculpa, perquè jo no sabia el que volia dir això de punts. No ho controlo massa bé. Però que guai que tries el llibre i sobretot que li poses fàcil a la Carlota, perquè pobreta té moltíssima feina i llegeix més que, bueno, més que qualsevol persona que conec. Accepto idees també, Helen. Pues ja, si ho feu entre les dues, pot ser hi ha alguna cosa guapa de sí. I bueno, pues, faig un últim repàs a l'agenda, vos explico el que ve, que ja vos explica Carlota, però si ha entrat algú d'última hora, vos explico. No passa res, pintat, és que estava obrint el telefonillo que havia vingut al carter i no podia escriure. Pues clar que sí, els carters, pobres persones que treballen moltíssim, també han de ser ajudats. Propers esdeveniments. Bueno, avui tenim Feminisme per Senyors, que és el club de lectura que fem no mixte per a senyors que volen aprendre sobre feminisme i volen responsabilitzar-se del nou paper com a homes dins de fora del patriarcat, a poder ser, o per lo menos intentar tombar-lo d'alguna manera. I justament avui fem Silvia Federici, fem El patriarcat del salari, un llibre poderosíssim que explica les interrelacions i la crítica al marxisme després des del feminisme. Tinc una comunitat molt... Aquest club de lectura el porto jo. Tinc una comunitat molt bonica de personetes que venen a reflexionar sobre el tema i està obert encara. O sigui, si voleu vindre, pues, s'apunteu al club. Que literatura de Carmen Mola, no, per favor. De fet, estem parlant de feminisme per senyors i aquests no són senyors, són senyores que escriuen llibres en noms de dona. Així que, si, a poder ser, no, per favor. Ojo, que mola moltíssim aquest club, apunteu-vos, senyors. Sí, la Helen ho sap perquè coneix un noi que li diuen Jordi, que avui, de fet, no sé si vindrà, però que és un gran dels membres. Ja ho sé que era broma, I, bueno, res, això, que tenim que quedar en places lliures i us podeu apuntar encara. El dia 16, diumenge, ja us ha explicat la Carlota, tenim un vermut brutal i amb moltes ganes de sobre Carson McCullers, de la mà de l'altre editorial, que, en el qual vindrà Irene Pujadas, vindrà Marina Porras, vindrà Marta Carnicero, estarà Vanessa Moreno de l'altra i la nostra estimadíssima Carlota Fregenet, que li turboflipa Carson McCullers i bueno, en parlaran d'ella i de tota la seva influència que hi ha hagut de l'autora en tota la literatura nord-americana i anglosaxona del segle XX. Jo volia venir al vermut i em toca treballar. I a mi em toca treballar també durant el vermut, però em sap greu que no puguis vindre, Anaïs, ojalà te puguis muntar algun dia. Avui no crec que vingui, però el llibre el llegirà igual, el Jordi. Pues, si el llegeix, que pues, qualsevol altre dia, després d'un club, pues, en parlem i dediquem un dijous d'estos de cervesetes a parlar-ne. L'Anaïs diu, em van recomanar ella, a Carlota em va recomanar Carson McCullers, el darrer club de lectura en sabatilles. És poderosíssima. Recorde l'última lectura que vaig fer d'ella, de Reflexos en un ull llaurat. Uau, em va colpir moltíssim. I, bueno, es nota que en el seu moment trencaven tots els cànons de com s'havia de parlar sobre
sobre la masculinitat, sobre les relacions interpersonals, sobre espais que teòricament estan conquerits per els homes i emocions que generalment estan donades per sentat. Bé, genial. Pintat, et podem fer una pregunta ràpida? Què teniu feina? Sí, bueno, jo estic aquí al Twitch, la Carlota està treballant. Sí, podeu fer-me una pregunta, clar. Quina pregunta voleu fer-me? Espere. Bueno, mentrestant vos explique. El dimarts 18 tenim el club de lectura de lectures breus que el porta la Laia i va fer La vida privada de los árboles, d'Alejandro Zambra. Ella va començar amb Copano Matlawa, amb Florescència. Som, com sabeu, aquest club de lectura que també queda en places. Va sobre lectures breus, que són lectures de menys de 150 pàgines, super assequibles per a tot el món, perquè molta gent sempre diu, ah, és que jo no tinc temps per llegir. 150 pàgines es llegeixen segur una volta al mes. I, bueno, llibres molt diversos, alguns més poètics, altres més trepidants, alguns més fantàstics, altres més mimètics en la realitat. A disfrutar moltíssim. El Club de Petits Plaers, que totes el coneixeu, amb Un cert somriure, de François Sagan, el dimecres 19. Però... Ah, no, no, l'Anaïs em pregunta, però què estàs llegint ara o què has llegit que t'hagi turboflipat? Ojalà tenir temps per apuntar-me tots els clubs. Pues sí, ojalà. Jo també m'apuntaria als clubs de la Carbonera i no tinc temps tampoc. Què he llegit últimament que m'hagi turboflipat? Sí, he llegit una autora argentina que es diu Dolores Reyes, en un obra que va escriure no fa molt, que es diu Come Tierra, publicado per editorial Sigilo, i és una obra superinteressant. No sé si el tinc aquí, bueno, és igual, el podeu buscar. No, crec que no ens queda, crec que vaig vendre l'últim exemplar, però bueno, el tornarem a tindre. Come Tierra, i parla de la història d'una noia que perd a la persona que més s'estimava, que era sa mare, i en el mateix soterrament, en el mateix moment de soterrar, doncs ella es tira damunt del terreny, de la terra on l'han soterrada, i es menja una part de la seva terra, perquè des de petita sempre ha menjat la terra, perquè li ha provocat visions, val? Ella té visions de lo que li ha corregut al mort després de menjar la terra. Val? Llavors, a partir d'ahir, la gent se n'entera i comença a demanar-li a ella que busque els seus desapareguts, busque els seus morts, gent que ja no ha tornat a veure i que no saben on està, i Come Tierra, que no té altre nom que aquest, menja la terra per descobrir les desaparicions dels morts. Una obra dolorosa, però amb un vitalisme espectacular, se la veu amb moltes ganes de viure, i descobrir la Come Tierra, que comença per una noia, com una noia, i va fent-se major amb tota la història de la busca de desapareguts. Molt xulíssima. Diu Anaïs, el dia 20 tenim els clàssics, el Siddhartha, que ja en tinc ganes, o Hermann Hesse. Vamos, autoràs. Jo vaig ser molt fan de El Llop Estepari durant la facultat, em van comentar molt. Bueno, i continuem l'agenda. Ja us he explicat el que m'ha turboflipat últimament, però bueno, he llegit altres coses que bueno... Últimament tot el que he llegit ha estat agradant-me, i no sé si és perquè he triat bé o perquè he perdut el criteri, però m'ha agradat. Gina Pintat, ja m'has donat ganes de llegir coses diferents, és que... pues, per això estem, per això estem. I... bueno, això que explicava Anaïs, el dia 20, el dimecres, tenim Siddhartha, de Hermann Hesse, en el Club de Lectura de Clàssics, que està triomfant moltíssim. Presentació, el dia 21, bueno, és un col·loqui entre les autores Clara Fuertes i Anna Basanta, en el marc de les activitats de la Direcció General del Libro i el Fomento de la Lectura del Ministeri de Cultura i Deporte d'Espanya, que ha patrocinat un col·loqui que es diu Les afinidades electives, o sigui, tot el programa es diu Les afinidades electives, i Anna Basanta i Clara Fuertes parlaran de les seues obres, de com cadascú s'expressa des d'una llengua diferent, i bueno, contrastaran les seues dinàmiques narratives, i bueno, pot estar superinteressant.
I bueno, el dissabte ja ho sabeu, la festa de 5 anys de la Carbonera, que tenim tot el dia de programació, des de programació per als més menuts pel matí, com després pues, la ruta amb Xavi Barroso, farem un vermudet, per la tarda tenim les punkies simonòniques amb un espectacle especial que us faran jugar també, després tenim un concert, bueno, serà un dia molt, molt, molt guapo. I bueno, i el dijous 27 tenim la nit de terror victoriana amb lectures de Dràcula. Ja sabeu que hi ha hagut una nova edició de Dràcula de per Vien Edicions, super cuidada, amb una nova traducció i que, bueno, xulíssima. I bueno, i això és tot i he sobreviscut. He sobreviscut a la literatura. Això vol dir que tornaré. Tornaré si no passa res d'ací dues setmanes i bueno, ara m'haureu d'ajudar a fer el raid, perquè això no ho he fet mai. I sí, és algo com que tinc que ficar una barra i el nom d'algun canal, que això, com jo no en conec massa, m'haureu d'ajudar aquí. I bueno, ha estat un plaer tornar-vos a comunicar amb vosaltres. Com aneu a sobreviure? Si aquí som bona gent, sí, sí que ho heu sigut, s'heu portat molt bé amb mi. La ràdio la controla la Helen, vinga, doncs va. Helen, cap on vaig? Vale? Què busqué aquí per a buscar algun canal així que siga amic i que ens agrade. Vale. Només, vale, i el nom d'un canal. Vale. Vale, right, i el nom d'un canal. Depèn, si vols podem mirar algun canal en català. Clar que sí. Kamen qui és? Llibreteres. Kamen Cesc, a veure Kamen Cesc qui és. Està fent alguna cosa ara, Kamen Cesc? Està en directe. Doncs, doncs se farà Kamen Cesc, clar que sí. Rai Kamen Cesc. Gràcies, Arbice. I res, bueno, ja m'he despedit, així que... Modelisme, perfecte. Fa maquetes i fa un sorteig d'una maqueta, robots de plàstic fa, doncs, em pareix fantàstic, em pareix espectacular. Doncs a les maquetes de plàstic anem. Moltes gràcies, ens veiem... bueno, la pròxima setmana ens veiem amb la Carlota, amb el llibre triat per Anaïs i Helen, que l'ajudarà. I nosaltres ens veiem d'aquí dues setmanes, vale? Ui, qui ha arribat aquí? Així que, sisplau, feu el favor... Raid de la Carbonera, mare meva, què tal? Benvinguts. Aquest matí... Tu no tens maqueta!